La conjugació. De conjugacions tenim la primera conjugació, segona conjugació i tercera conjugació. Anem a mirar a baix que ho teniu explicat. Quan em demanen la conjugació d'un verb, el que he de fer és pensar en l'infinitiu, no en el verb tal qual me'l donen, sinó he de pensar l'infinitiu, l'heu de pensar vosaltres. Recordeu que l'infinitiu és com puc buscar aquell verb al diccionari, que jo sempre us deia, com parlen els indis. Si l'infinitiu acaba en ar, primera conjugació. Si acaba en er o re, segona conjugació. I si acaba en ir, tercera conjugació. Fixeu-vos que va en ordre a, i. Primera, segona, tercera. Per exemple, si em trobo amb el verb jo canto una cançó. Jo canto. Canto és l'infinitiu que he de pensar és cantar. Cantar acaba en ar, per tant, és la primera conjugació. Si dic jo dormiré, no em val pensar que acaba en re, perquè he de pensar primer l'infinitiu. Jo dormiré és el verb dormir. Dormir acaba en ir, per tant, és la tercera conjugació. Penseu primer en l'infinitiu i d'aquesta manera ja tindreu a, i, primera, segona o tercera.